El motiu de la compareixença d'avui bàsicament és per a explicar-vos algunes de les mesures, concretament les ajudes que s'acaben d'aprovar en Junta de Govern referents al Pla Reactiva Iniciativa i també comentar alguna qüestió important respecte a les ajudes de la Generalitat Valenciana del Pla Resiste. No obstant això, primerament sí que vull fer una xicoteta reflexió inicial, bàsicament perquè durant les últimes setmanes estan sent tremendament complicades i molt dures per al que és la nostra ciutat, donat que en pocs dies hem vist que s'ha produït el tancament perimetral de la ciutat de Xàtiva, que també s'ha produït el tancament de l'hostaleria, que s'ha produït la reducció horària dels comerços, el tancament dels gimnasos, de zones esportives, etc. Ara a tot això se suma també la limitació, com sabeu, plantejada per el president de la Generalitat Valenciana en el dia d'ahir, la limitació als encontres familiars, d'amics, etc., tant en l'àmbit privat com en l'àmbit públic, amb un màxim de 2 persones de diferents nuclis familiars. Per tant, ens enfrontem com a societat a un dels moments més complicats dels que hem viscut en els darrers anys, i jo des d'ací reitere la sol·licitud i la demanda i l'exigència en aquest cas de que tots i totes complim amb totes aquestes mesures en tots els àmbits, en l'àmbit social, en l'àmbit familiar, en l'àmbit públic, en l'àmbit privat, perquè davant de les xifres que tenim en aquest moment d'infeccions, davant de la situació que tenim als nostres hospitals, davant de la situació que tenim d'infeccions al conjunt de la ciutat de Xàtiva i al conjunt de la Comunitat Valenciana, crec que és absolutament necessari que tots i totes fem cas d'aquestes mesures. L'altre dia Joe Biden, en la seva presa de possessió com a president del govern dels Estats Units, que era el moment de ficar-se en la pell de l'altre. I jo simplement vull dir que crec que aquesta afirmació és absolutament certa. És el moment de que ens fiquem tots en la pell dels altres, en la pell d'aquelles famílies que han hagut d'enterrar de la manera que s'enterren els morts per Covid-19 i que han patit una pèrdua dins de la seva família, i també d'aquells i aquelles que tenen un negoci, que han tingut que tancar el seu negoci, que en definitiva estan passant-ho malament per a poder fer front als pagaments, per a poder en definitiva fer la seva vida. Per tant, jo crec que és el moment d'això, és el moment de l'empatia, de ficar-nos tots en la pell de l'altre i d'intentar, en la mesura de les possibilitats, que la nostra actitud siga el més solidària possible amb el conjunt dels veïns i les veïnes de la ciutat. Hi ha poques bones notícies que donar, com dia en el dia d'avui. Sí que és cert que hi ha 2 qüestions que vull destacar. La primera, que fa poc el president ha anunciat que han arribat 30.000 vacunes més, i això és una notícia positiva. En l'àmbit de la Comunitat Valenciana sabeu que liderem el procés de vacunació i estem ben satisfets de que pugui continuar amb aquestes 30.000 vacunes. I ja concretament en l'àmbit de la ciutat de Xàtiva també és cert que la situació en quant a les xifres no és positiva, però no és menys cert que hem sigut capaços de frenar la velocitat de creixement en la que s'estava produint el contagi a la nostra ciutat. Sabeu que des de fa un temps cap ací, des de principis de desembre aproximadament, pràcticament setmana rere setmana anàvem duplicant les xifres de contagis i anàvem incrementant la velocitat de contagi d'una manera molt important, i en les últimes setmanes és cert que ens hem situat en l'entorn dels 1.000-1.100 casos per 100.000 habitants, cosa que vol dir que hem aconseguit almenys frenar aquesta velocitat de transmissió. No obstant, és un xicotet triomf, tan xicotet que no es poden relaxar absolutament res. I dit això, que volia comentar-ho abans, passe a relatar-vos el que és el programa d'ajudes, que com vos he dit abans, bàsicament ve com a conseqüència d'aquesta voluntat de l'Ajuntament de Xàtiva de ficar-se en la pell d'aquells que ho estan passant més mal. Estan dins del programa de reactivació econòmica de la ciutat. Sabeu que van crear un programa Reactivem Xàtiva, que en l'any 2020 aquest programa va tindre ja una sèrie de mesures
importants en quant a ajudes per a autònoms, en quant a ajudes per a gent que havia tingut que tancar el seu negoci, també en quant a bons de comerç local, en quant a ajudes per a EPIs, i malauradament no ens queda altra que seguir en aquesta dinàmica, en aquesta línia, i per això avui hem portat unes ajudes d'emergència, unes ajudes que en principi el que van a possibilitar és que aquells negocis que com a conseqüència del tancament perimetral exclusiu de la ciutat de Xàtiva entre els dies 7 i 20 de gener van tindre que tancar abans que la resta de negocis de la Comunitat Valenciana van tindre que tancar aquests 15 dies abans, en principi serien exclusives per a estos sectors, és a dir, principalment per a hostaleria, centres esportius i també centres d'oci de la nostra ciutat. La quantia d'aquestes primeres ajudes seria de 400.000 euros, són ajudes que ixen única i exclusivament de recursos econòmics del pressupost municipal, sense comptar amb la participació d'altres administracions i que, com us dic, estan dins de les ajudes del Pla Reactivem Xàtiva que se manté per a aquest any 2021. I aquestes ajudes, aquests 400.000 euros, consisteixen en principi, se detallen de manera que hi haurà una subvenció directa de 1.000 euros per cadascun dels negocis que hagi tingut que tancar com a conseqüència d'aquest decret de perimetració de la ciutat de Xàtiva, més el total del cost del lloguer del primer mes de l'any 2021, és a dir, del mes de gener, amb un màxim per a pagar el lloguer de 1.000 euros. Per tant, el màxim d'ajuda podria arribar a els 2.000 euros per negoci. Aquest pla d'ajudes ha estat aprovat avui en Junta de Govern Local per unanimitat de totes les forces polítiques i, com sabeu, ara correspon que seguisca el tràmit administratiu habitual, és a dir, s'envia a publicar al BOP. Esperem que a finals d'esta setmana o principis de la setmana que ve estiguen publicades al BOP i a partir del dia després de la seva publicació al BOP hi haurà 20 dies per a que se facin les sol·licituds per part dels propietaris de negocis que han tingut que tancar durant aquest tancament perimetral. Hem reduït al màxim, i aquesta és una qüestió que havíem, després de parlar-ho amb el sector afectat, hem reduït al màxim la documentació que cal presentar per part del beneficiari de l'ajuda, el sol·licitant de l'ajuda, i també ens hem compromès a agilitzar al màxim els tràmits per a que les ajudes arriben el més prompte possible. Però, evidentment, i com tots podeu entendre, són diners públics i, malauradament, té que seguir-se el procediment administratiu corresponent, que en moltes ocasions és molt menys ràpid del que ens agradaria a nosaltres com a alcaldes i regidors que som. Com deia, en principi la documentació sol·licitada serà molt poca, però cal tenir clar que hi haurà que estar al corrent de les obligacions tributàries amb l'administració per a poder ser beneficiari d'aquesta ajuda. Este seria el primer paquet d'ajudes, el que és de l'àmbit única i exclusivament municipal i que afecta aquells negocis que com a conseqüència del tancament perimetral entre els dies 7 i 20 de gener van haver de tancar. A partir d'ahir us explique també un altre pla, que és el Pla Resistir, que és el Pla Resiste, que és el que en aquest cas va ficar en marxa la Generalitat Valenciana en col·laboració amb la Diputació de València i en col·laboració amb l'Ajuntament de Xàtiva. La quantia total que li correspon a l'Ajuntament de Xàtiva en el Pla Resistir és de 830.000 euros. D'aquests 830.000 euros, l'Ajuntament de Xàtiva aportarà 125.000 euros i, evidentment, si sumem aquests 830.000 euros als 400.000 euros que en recursos propis ja hem ficat, aquest primer paquet de programa d'ajudes va superar els 1,2 milions d'euros entre recursos propis i recursos d'altres entitats. Sabeu que la inversió global del Pla Resistir són 160 milions d'euros, dels quals la Generalitat Valenciana n'aporta 100 i la Diputació de València 36 i la resta ho farem els ajuntaments.
En principi, aquestes ajudes van dirigides a allotjaments i activitats turístiques, hostaleria, restauració i oci, activitats de creació, artístiques i espectacles, activitats esportives, recreatives i d'entrenament. En principi, i dic en principi perquè encara no s'ha aprovat el decret, en principi les ajudes consisteixen en 2.000 euros per autònom o microempresa, més 200 euros per cada treballador que tinga a càrrec aquest autònom. En principi estem esperant que s'aprovi el decret per a conèixer els detalls, però tot apunta que serem els ajuntaments els que haurem d'aprovar les bases i per tant els que haurem de fer tota la tramitació administrativa. El que fa la Generalitat i la Diputació és aportar els recursos i nosaltres des de l'Ajuntament farem tot el procediment administratiu com vinguem fent en altres qüestions. En principi, aquesta és una inversió en ajudes la més important que s'ha fet en el conjunt del territori espanyol en els últims anys i nosaltres com a Ajuntament esperem que tinga un bon resultat i que la Generalitat comenci ràpidament a lliurar aquests recursos per a poder ficar en marxa totes les qüestions relatives a aquestes subvencions que no són incompatibles, que quede clar, que no van a ser incompatibles en les que va a treure l'Ajuntament d'urgència, perquè, com vos he dit, les de l'Ajuntament van única i exclusivament a aquells que, com a conseqüència del tancament perimetral, van tindre que tancar durant 15 dies. Després també comentar-vos que està en estudi i molt avançat la suspensió del pagament de l'ocupació de via pública per a l'any 2021 per a ocupació de via pública de taules i caires per als negocis de restauració. Recordar-vos que ja estava bonificada al 50%, que ja quan se van aprovar les taxes d'enguany ja n'hi havia una bonificació al 50%, després de que en el 2020 no se cobrarà aquesta taxa tampoc i per tant en el 2021 se suspendrà també el pagament d'aquesta taxa i en principi aquestes serien algunes de les qüestions que vos volia explicar i que vos volia comunicar. Com dia abans, les administracions hem de tindre aquesta empatia, hem de ficar-nos en el lloc dels altres i això és el que intentem fer amb aquestes mesures. Ens resulta ben complicat veure a veïns i a veïnes de Xàtiva, propietaris de negocis que estan passant mal i que ho estan passant complicat en aquest moment i per això anem a redoblar els esforços que ja van fer en el 20 per a que en el 21 seguisquen havent tots aquests programes d'ajudes i que la situació dintre de les possibilitats que té un ajuntament com l'Ajuntament de Xàtiva pugui revertir o afectar el menys possible al que són els negocis de la nostra ciutat. Nosaltres sempre vos diguem el mateix, sempre hem definit aquest govern com que és un govern que pretén que la ciutat millore, que la ciutat avanci i que ho faci sense deixar a ningú enrere. Evidentment, aquest principi continua en aquest moment. Volem que la ciutat isca d'aquesta situació, volem que superem junts la pandèmia, volem superar junts el Covid-19 i volem fer-ho sense que ningú quedi enrere. Res més per la meva part i oberta a qualsevol qüestió o pregunta que vulgueu plantejar.